Bueno, i aquest poblet es diu Tastavins. M'hagués anat molt bé aquest anyet aquí. De la paret, no? Sí. Hi ha càmera oculta. Que és el masmot. Bé, que esto no es nada.
Què passa? El Terri fa efecte o què? Hola. Una frase célebre. No sé cómo estoy gordo. Siempre empujando la bici. Venga, Magí, tu rei. Venga. Maya. Munt. Anda sin afeitar, legañoso, me cago en... Los tenis son caros, ¿no? ¿Eh? ¿Lo dices allí? Sí, sí, allá. ¿Quién de nada, a dormir? Allí, allí. Pues está aquí mismo. Venga. Ale, ale. A ver, Pepe, esa cerveza. Brindando. Bueno, això és el que queda de nosaltres a l'Orellana. Evidentment, a la nit no quedarà res. Del bocadillo de truita, vull dir. Paisaje. Muy bien. Pase, pase. Pase, pase, pase. ¿Has visto un caballito? Sí, sí. ¿Has firmat? Oh, i tant. Ah, si no l'ha de. No me posaràs com tu teu. El Delta.
juga amb el zoom i tira el paisatge. Oli pel cap. És gratis. Sí, vos veu, tot el delta és ras. Sí, ja està bé. Bueno. Último día. Pous de la neu. Vinga. A la curva. Vinga, la curva. Apa. Van aquí la curva. Vinga. Potència i amunt, potència i amunt. A ver esa doble. Suspensió, dragona, vas a bé. Uau, Pepe, quin detall queda això, Els arbres. Hòstia, Magí, quan li ensenyes al teu fill això? Bueno, d'allí dalt baixem, Tira, mentira. Quan l'haurem passat. Són els estrets. Desafío conseguido. Sí! No volia canviar de plat. Del No volia Calleja. canviar de plat. Bueno, pues ahí és Beseit, Ja estem al poble.